Xulo, pa xulo. Deixo les floretes aquí 5 segons. Molt bé. Hem collit dues floretes perquè a les papallones els agraden les flors. Les fem amb pintura blava. Sí. Vols sucar tu, Mic? Sí. Les papallones tenen les ales blaves. Són totes blavetes. Volen al costat de les flors? Mic. Què? Em sembla que aquestes flors que hem collit necessiten aigua. Buidem de pintura i omplim d'aigua. Així esteu més bé, oi, floretes? Hola! Sóc un full de paper. Ei! No passa res. Jo, si vull, em doblego. Sóc un full de paper en blanc. Em pots fer un dibuix? O escriure la carta als Reis? Em passo el dia estirat a sobre la taula. O dormint a dins una carpeta. Avui he sortit a prendre l'aire i a fer una mica d'exercici. Vol les boletes ben rodonetes. 5 segons. Portes el cordill? No el trobo. Un moment, Mic. Vol les boletes. Ja és aquí el cordill. Que llarg. Farem un cuc molt llarg. Un d'aquells que té 100 peus. Com aquell que vam veure al teu hort. Aquest és de colors. Sort que aquestes boles tenen els forats grossos. Jo les sé passar. Ja està. Tu agafa'l per aquí, Mic. I ara què fem? Mira com es mou el cuc. Mira, mira. Hola, amic Mic. Hola, 5 segons. Caram, Mic, en saps molt de fer rodones. Et surten molt bé. Sí,